Bé, bon dia i desitgem-nos un bon dia per festejar el nostre dia, el Dia de les Dones. Convidem els homes que també s'assumin en aquesta celebració i per això tenim dignes representants i ens fa molt feliç. És una festa que és el segon any que la fem. S'havia fet abans, en Ricard Guerrero sap que hi havia una tradició en què se celebrava el Dia de les Dones, que se celebrava el Dia de les Dones i que es feia normalment un homenatge a l'Immàrgolis, al voltant de la figura de l'Immàrgolis. Després es va deixar de celebrar un temps i vam reprendre aquesta tradició una mica modificada, la vam reprendre l'any passat. Per nosaltres, és una ocasió de mostrar no només que som sensibles a la igualtat de gènere i fer-ho a través de la celebració d'aquesta jornada de manera explícita, sinó també de cooperar amb entitats del barri en aquesta celebració, concretament amb l'Associació Diàlegs de Dona, que és una associació del Raval, que a través de l'intercanvi intercultural s'ocupa de la integració i de l'empoderament de les dones immigrades i després ja ens explicaran, ja explicarem què es dedica exactament. Vam dir que començaríem enguany l'acte amb una conferència acadèmica i aleshores ho fem a través de la invitació que hem fet a Mita Casa Coberta, professora de la Universitat de Girona i responsable de la càtedra que tenen en comú, la càtedra sobre Víctor Català, que tenen en comú l'Ajuntament de l'Escala i la Universitat de Girona. Jo no m'entretindré a presentar la Mita, que és molt coneguda perquè és molt activa i participa en moltes coses, però ella té aquest llibre tan bonic de Víctor Català sobre la dona emmascarada, si no m'equivoco amb el títol, La dona emmascarada, que és un compendi que ens fa conèixer, ens apropa el que pot ser la personalitat de la Víctor Català. Jo m'havia per dir alguna cosa sobre Víctor Català introduint a més a la Mita, m'havia preparat un fragment que crec que és de la Maria Aurèlia Capmany, crec que ella m'ho dirà si ho és o no ho és, que és de la Maria Aurèlia Capmany, en què parla dels silencis. Sí, és de la Maria Aurèlia. Efectivament. I aleshores la Maria Aurèlia Capmany diu una cosa molt bonica de la Víctor Català, perquè en el fons juga entre el mosaic i la representació i la recepció que té Víctor Català en tots nosaltres, en el que som el seu públic. Diu, d'una banda és una dona que ha construït la seva narrativa, però la seva narrativa personal, no només la seva narrativa literària, sinó la seva narrativa personal. A través de què? A través dels silencis. Jo recordo, quan van estrenar l'obra de teatre, que hi havia una certa expectativa sobre si l'obra de teatre ens donaria claus o respondria interrogants sobre la vida de Víctor Català. I ens vam quedar que, novament, es va traduir en silenci. Per tant, trobo molt encertat el títol que li has posat en aquesta conferència, perquè avui tractarem d'una dona molt representativa, una feminista avant la letra o una feminista que no es va reconèixer com a feminista, però que en canvi té fragments en què tant l'empoderament de la dona com la seva autonomia, la necessitat de la seva autonomia, en parla, traspua en tota la seva obra, sinó també perquè el seu comportament humà, la seva manera de viure, realment reflecteix aquesta autonomia, aquest empoderament que sobretot desitgem totes per nosaltres i més en la societat actual. Per tant, jo dono pas a la conferència de la Mita agraint-li que ens hagi volgut fer aquesta conferència, que va acceptar de seguida i jo li vaig agrair, i que és, diu, la primera vegada que institucionalment l'hem convidada a parlar en aquesta institució. En nom de l'Institut, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència i té la paraula la Mita Casa Coberta. Moltes gràcies, Teresa, i a veure, moltíssimes gràcies per convidar-me. Per mi és un plaer i un honor poder ser aquí avui i parlar de Víctor Català, que efectivament la referència a Maria Aurèlia Capmany és molt pertinent,
perquè, de fet, va ser la Maria Aurèlia Campmany qui va començar a posar ordre en la recepció, per dir-ho d'alguna forma, de Víctor Català. I ho va fer a través d'un capítol, un article o una introducció a l'obra completa de Víctor Català de l'any 1971, que és les segones obres completes que es van fer. I és molt interessant perquè les primeres obres completes, que són de l'any 51, Víctor Català no hi havia posat ni un film ni la infanticida. La qual cosa és molt interessant perquè, efectivament, Caterina Albert va construir la seva narrativa pròpia, tant des del punt de vista privat com des del punt de vista social o públic, i ho va fer a través de la construcció d'un personatge que és Víctor Català. I aleshores és com si ella hagués previst, com un mosaic, les peces que s'hi anirien posant i no comptava només amb les peces que ella hi col·locava, sinó el que faria posteriorment la gent, les persones que treballarien sobre la seva obra, perquè ella sabia perfectament que aquella obra estava destinada a perdurar més enllà d'ella mateixa. I ara estic dient una cosa que no portava preparada perquè ho he enfocat des d'una altra perspectiva, però em sembla interessantíssim el que has comentat i em sembla també una bona ocasió per reivindicar la figura de Maria Aurèlia Campmany, perquè és una persona que segurament per motius diversos, però també per la seva implicació política els darrers anys, etc., també l'hem deixada una mica al marge, no? Però aquestes coses passen. No perquè sigui una dona només, sinó perquè hi ha circumstàncies a vegades que cal tenir en una certa distància per poder-les abordar, no? Però en qualsevol cas és un altre personatge molt interessant i que sabia perfectament què havia de fer en Víctor Català, que des del punt de vista de la recepció doncs, havia quedat i ella hi havia contribuït silenciada. I per tant jugarem amb aquesta idea dels silencis i de la solitud, perquè tant el silenci com la solitud són els grans temes de l'obra de Víctor Català. I, a més, el títol, aquestes solituds silencioses, jo l'he tret d'un text de Víctor Català. Per tant, a l'hora de construir la imatge d'aquest personatge i d'aquesta escriptora meravellosa, d'altra banda, a mi m'ha ajudat tant ella com totes les aportacions que s'han fet des del punt de vista dels estudis literaris, començant per Maria Aurèlia Campmany. Per tant, molt bé. Jo explicaré una mica els inicis de Víctor Català, d'aquesta construcció, que és una construcció literària. I a partir d'aquests inicis introduiré els dos temes, que són el silenci per una banda i la solitud per l'altra. I ja hem quedat amb la Teresa, que si m'allargo, perquè ho porto escrit, que em farà un senyal, i pararem. Doncs molt bé. Començo l'estiu de 1898. Caterina Albert i Paradís, en aquest moment, 1898, va enviar com a mínim un parell d'originals al certamen literari d'Olot, un certamen que va començar el 1890 i que va acabar el 1921. Ella estava a punt de fer 29 anys, havia publicat poemes amb pseudònim a l'Almanac de l'Esquella de la Torratxa, el 1897, i havia decidit de provar sort en un dels molts certàmens literaris que durant el darrer quart del segle XIX, en el context de la restauració borbònica, havien sortit com bolets en el territori català.
10 anys abans, el 1888, s'havia produït la primera aparició pública de Caterina, Albert i Paradís en el context del Certamen Literari i Científic de Figueres, organitzat pel Casino Menestral durant les festes de la Santa Creu, i ella hi havia tingut el paper de reina de la festa. Val la pena aturar-se un moment en aquest detall, ja que aquest certamen, on el pare de Caterina, Lluís Albert, ofereix un premi a la poesia que mejor cante, el libre pensamiento, s'inscriu en el marc dels certàmens literaris que, com el de Girona o la Bisbal, estan estretament vinculats a la tendència renovadora de la institució Joc Floralesca, liderada pel grup de la Jove Catalunya, i reaccionen davant el conservadorisme dels Jocs Florals de Barcelona, que l'any 1888 homenatja la reina regent, amb l'organització de diferents certàmens alternatius. Caterina Albert hi va ser nomenada reina de la festa per Josep Roca i Roca, en nom de l'Apel·les Mestres, que no va acudir a recollir el premi i havia dotat el seu amic dels poders de representació que incloïen la tria de la reina. L'anècdota, perquè és una anècdota, deixa de ser circumstancial a partir del moment que Caterina Albert, rere el pseudònim de Virgili de l'Axeal, que és Virgili de l'Escala, publica els seus primers poemes en català a l'Almanac de l'Esquella de la Torratxa, un setmanari humorístic barceloní republicà editat per Antoni López Berganossi i que dirigia en Josep Roca i Roca, un dels membres més rellevants de la Jove Catalunya, com també ho era l'Àngel Guimerà, de qui Víctor Català es declararà entusiasta des del primer moment, o també Francesc Mateu, president del jurat qualificador del Certamen Literari d'Olot, on comença, de facto, la trajectòria literària de Víctor Català. Ens trobem, doncs, davant d'una formació d'escriptora estretament vinculada a la tradició del republicanisme federal que, a final de segle XIX, veurà com una part important dels seus representants o simpatitzants se situa en l'òrbita de la Unió Catalanista i participa en la creació de la branca del que en deien o tot o res del catalanisme enfront de l'actitud possibilista de la Lliga Regionalista que es crea el 1901 com a partit polític. No ha de sorprendre, doncs, que entre els papers personals de Víctor Català es conservi una nota no datada on, sota l'epígraf de «Debo estudiar y hacer», hi apareguin al costat de «Teatro clásico español», «La historia del arte», «La gramática francesa», «La española y la italiana», «La geografía física», «Aritmética y lógica», això és el que ella deia que havia d'aprendre, afegeix «leer a Hegel, Schopenhauer, Voltaire, Leopardi». Caterina Albert es formava, doncs, intel·lectualment a la tradició cultural de l'idealisme alemany, de la il·lustració francesa, de l'escepticisme i el pessimisme romàntics que la tradició més conservadora del moviment de Renaixença intenta o intentarà bandejar de la literatura catalana contemporània i que el modernisme recupera a través de la tradició de Valentí Almirall. D'aquestes fonts, de fet, en sorgeix la poètica de l'angoixa, de la inquietud, de la turbulència i del dolor que caracteritza, com molt bé sabem, la literatura de Víctor Català. Quan Caterina Albert va presentar un poema que es titula «Lo llibre nou» i el monòleg «La infanticida», el certamen d'Olot, el 1898, com deien començar, probablement ho va fer amb el suport tant de la família, tant el pare com la mare, com l'àvia, etc., li van donar sempre suport, com dels amics,
i amb el convenciment que el jurat, presidit per Francesc Mateu, amb Ramon Mas i Fern, Josep Juclà, Josep Maria Aguirre com a vocals i un jove, Josep Berga i Boada, com a secretari, li seria favorable, tal com efectivament va succeir, ja que el jurat va remarcar la qualitat literària i la força d'una literatura que en deien exasperadament realista. El que segurament no podien preveure ni l'escriptora ni els seus mentors literaris és la reacció dels sectors tradicionalistes i catòlics, carlins, sobretot, de la societat olotina de l'època, a partir del moment en què es va conèixer que l'autora no només era una autora, sinó que era una dona jove. Les conseqüències d'aquesta reacció i de la polèmica i l'escàndol posteriors són conegudes de tothom. La mateixa escriptora les va resumir en una entrevista que el poeta Tomàs Garcés li va fer l'agost de 1926 a la revista de Catalunya. I ella va dir això, el 26, Diu, i són paraules de Víctor Català, em proposava de no descobrir mai la meva personalitat. A Olot vaig haver de trencar la consigna, però vaig enviar a un certamen que se celebrà en aquella ciutat un monòleg. Fou premiat. Hi hagué unes discussions fantàstiques, es veu, sobre qui era l'autor del treball. Sembla que es tractava d'un monòleg atrevit. Coneixeu la infanticida, Sembla que es tractava, diu, d'un monòleg atrevit. Jo no me n'adonava. Quan van saber que l'autor era una dona, l'escàndol va ser més gros. No trobaven correcte que jo contés la història d'un infanticidi. I no obstant, i això és interessantíssim, diu, és que pot tenir límits l'obra de l'artista? Aquesta és la qüestió fonamental en Víctor Català. És que pot tenir límits l'obra de l'artista? No crec que unes normes morals puguin frenar-la. Crec elemental advocar per la independència de l'art. Gràcies a aquesta independència he pogut ser fidel a la meva vocació, que tothom hauria volgut intervenir. No reconec altra norma que la del bon gust ni altra immoralitat que la de la inutilitat. L'obra mal feta és, per això mateix, l'obra immoral. Per tal de preservar la seva independència artística, Caterina Albert va decidir que, a partir d'aquell moment, no publicaria res amb el seu nom i va adoptar el pseudònim Víctor Català, amb el qual va signar tota la seva obra de creació. Encara que el vel sobre la identitat de Caterina Albert es va començar a descórrer poc després de l'aparició dels drames rurals de l'any 1902. Per tant, va ser relativament breu, el moment en què no se sabia qui hi havia al darrere de Víctor Català. Aquí tenim el primer silenci de Caterina Albert, la manera com, diguem, que es refugia darrere el pseudònim. I també ella ho explica molt bé. El mateix any 1926, en la entrevista de Tomàs Garcés, diu així: l'any 1900, diu, vaig publicar el primer llibre, no va ser el 1900, va ser el 1901, també, les coses de la memòria, un recull de versos titulat El cant dels mesos. La meva àvia havia mort l'any 1899 i en l'estiu següent, per raó del dol, encara sortia menys que mai de casa. Un matrimoni amic nostre, però, va venir a fer-nos companyia. Un dia, estava jo escrivint, va acostar-se amb la senyora. Em preguntà què feia. Eren els cants dels mesos. Els hi vaig llegir. Va mostrar-hi complaença. Va demanar-me'ls, no els hi vaig rebutjar. I al cap d'un mes de ser fora, la senyora va escriure'm: tinc imprès el seu llibre.
no em faci llançar els diners. Digui'm quin nom d'autor vol que hi posi si té inconvenient a donar el seu. I tal si hi tenia inconvenient. Mai a la vida no hauria signat res en nom de dona. Jo, aleshores, treballava en una novel·la que no he acabat encara, el protagonista de la qual es deia Víctor Català. Vaig refugiar-me en aquest nom. Heus ací l'origen del meu pseudònim. La novel·la d'on sembla que va sorgir el pseudònim amb el qual es coneix la identitat literària de Caterina Albert va romandre inacabada, però Víctor Català és el nom que l'escriptora va mantenir fins al final de la seva trajectòria literària i que li va servir per construir-se una identitat paral·lela i oposada a la identitat de Caterina Albert. Si ella juga a la construcció de màscares i tant utilitza una màscara amb Víctor Català com de fet utilitza una màscara amb Caterina Albert. Quan veiem el que ella signa com a Caterina Albert, sobretot, per exemple, a la correspondència, allà també hi ha una construcció d'identitat fictícia, ficcionada. Aquella senyora de sa casa, etc etc. Ai, senyor, que no puc sortir, cuido la mare i les tietes. Ai, senyor, tot és també una construcció i és veure com hi juga és molt interessant. Per tant, la pregunta és com es configura aquesta doble identitat? Quina imatge de l'artista, escriptor, reflecteix el pseudònim? Una imatge que Caterina Albert mai no va admetre com a pròpia i que, en canvi, va utilitzar amb intel·ligència i ironia per tal de preservar la seva privacitat. De fet, Caterina Albert, per damunt de qualsevol altra cosa, jo diria, és la constructora de la figura i de la veu de Víctor Català, a través de la qual vehicula tota la seva obra literària. Per això, quan en Francesc Mateu, el juliol de l'any 1913, li demana que li enviï unes notes biogràfiques per incloure la presentació d'un opuscle que l'editor va dedicar a Víctor Català a la col·lecció Lectura Popular, l'escriptora posa en funcionament un mecanisme de trompe-l'œil i li diu: notes biogràfiques, que vaig néixer a l'Escala, que m'agradà escriure des de molt joveneta, que vaig formar-me a la bona de Déu, deixant parlar a l'instint lliurement, sens mestres ni apriorismes de cap mena, per lo que no som ni pretenc ser més que un amateur, i que m'agrada l'honrada claredat de sentiment, concepte i expressió del poble, dels clàssics i dels místics. Això és tot el que sé de mi. Quan Caterina Albert va escriure aquestes paraules sobre Víctor Català, ja tothom sabia qui hi havia darrere del pseudònim, i tanmateix no només el ratifica, sinó que l'embolcalla amb alguns dels atributs que serien propis de la imatge pública de Caterina Albert, una construcció literària tan potent com la màscara de Víctor Català. D'aquesta manera, la imatge de l'escriptor amateur, naïf, marginal, en relació amb els moviments i les capelletes literàries i poc interessat en la projecció social de l'intel·lectual que se'n desprèn, té ben poc a veure amb l'ambició del procés de construcció de l'obra literària i del control estricte a què la submet l'escriptora, sobretot pel que respecta al públic al qual va dirigida. Així, el nom de Víctor Català, més enllà de la màscara que protegeix una dona escriptora a final del segle XIX, representa un model d'artista i alhora un punt de vista. Pel que fa al model d'artista, la construcció Víctor Català se situa en la tradició de l'intel·lectual modernista, caracteritzat per la independència ideològica, per ser el despert entre dormits i per la seva vocació de guia i de desvetllador, sacsejador de consciències. Un caminant solitari i silenciós
enmig de la multitud sorollosa, un caminant solitari i silenciós enmig de la multitud sorollosa. I n'adapta algunes de les màscares més conegudes. En el pròleg a Drames Rurals, Víctor Català es presenta, diu, com un pobre pelegrí de la terra aspra, que du sobre la túnica la pols dels viaranys, dormits en les planúries solellades i que palpa amb la guaspa del bordó tot el que troba en terra recollint pedruscalls i flors boscanes per ensenyar-ho als homes així que és apoblat. Una imatge que es correspon perfectament amb la dels caminants de la terra de Santiago Rusiñol, per exemple, empesos per una força desconeguda cap a l'exploració de si mateix i del món, d'allò misteriós i inefable, i que Joan Maragall, per exemple, reflecteix a través de poemes com Excelsior i l'Oda Infinita. Víctor Català, doncs, emprèn la defensa d'aquells pedruscalls i flors boscanes a través dels mateixos arguments que Raimon Casellas havia exposat en nom del verisme i que l'escriptora bateja amb el nom de sinceritat en una carta a Francesc Mateu del 26 de desembre de 1902 en resposta a la que l'editor i president del jurat que havia premiat la infanticida li havia enviat arrel de la publicació dels Drames Rurals per tal de comprovar que, efectivament, la veu narrativa del controvertit llibre Drames Rurals corresponia a la mateixa autora que havien premiat el 1898 a Olot. I Víctor Català li diu, després de dir-li que efectivament era ella, cada un veu i sent com sent. I si a més és sincer, procura traduir el que ha vist i sentit amb la millor fidelitat possible. Això és el que he fet jo. I talvolta per haver començat a estimar l'art per sus aspectes plàstics, m'agrada el relleu en tot i em sembla que mai n'adono prou a les sensacions que tradueixo. Amb tot, diu, ell parla sempre en masculí, quan és Víctor Català, no soc sistemàtic, ni m'agrada guaitar la vida al través del cristall de cap escola, que me la podria fer veure d'un color determinat i uniform. M'agrada veure-la, millor o pitjor, però amb ulls nusos de prejudicis. Des de la seva primera aparició pública, tal com exposa el prec, que és el pròleg, el títol del pròleg de Drames Rurals, Víctor Català es proposa explorar els camins de la vida i aplegar-ne uns pedruscalls de formes anguloses i endurides, invariables a través dels segles. Per tant, és una voluntat de parlar de la condició humana, no anecdòticament, per oferir-los a un públic que no es correspon de cap manera amb l'escaient de misèla ciutadana a qui s'adreça irònicament la veu narrativa. De fet, Víctor Català, a través de Caterina Albert, es negarà una i altra vegada a escriure per a aquest públic femení i defugirà sempre la identificació amb les escriptores de les revistes especialitzades en literatura femenina, com Origrana, per exemple, i Feminal, tal com argumenta en les cartes a Lluís Via, editor i director de Joventut, i a les cartes també a Maragall. Un observador irònic com Josep Carné ho va saber veure perfectament a la revista Catalunya el 15 de juliol de 1903 a propòsit dels Jocs Florals d'aquell any, on van obtenir premis alhora Víctor Català i Dolors Monserdà. I diu Carné, escuetament, s'ha publicat el volum dels Jocs Florals de 1903. S'hi trobaren dues senyores que no s'assemblen gaire. Víctor Català, Dolors Monserdà. El llegidor,
al qual s'adreça repetidament Víctor Català en els pròlegs de tots els seus llibres, ha de ser prou madur o madura per acceptar el seu punt de vista, sens dubte incòmode, vingui d'un escriptor o d'una escriptora, i que desperta les prevencions d'una part important de la crítica. En aquest sentit, no és cap casualitat que Víctor Català publiqui les seves primeres obres en l'òrbita de la tipografia de l'Avenç i del grup de la revista Joventut, i que, a partir de 1903, quan accepti de col·laborar en el projecte editorial de Francesc Mateu, la il·lustració catalana, i després Faminal, mantingui una prudent i crítica distància amb una línia editorial destinada a satisfer un públic ampli en català, tal com correspon, segons Mateu, a una revista il·lustrada. I és molt divertit veure aquesta correspondència que la va exhumar i publicar Irene Muñoz fa uns anys ja, i que és interessantíssima, perquè, és clar, quan Francesc Mateu li demana de col·laborar a la il·lustració catalana, ell mateix li diu per qui està publicant la il·lustració catalana. I ara, quan ho llegeixis, sabreu perfectament perquè Víctor Català li va dir: ei, ei, alerta, perquè jo no puc escriure per aquest tipus de públic. Entre altres coses perquè els seus subscriptors deixaran de subscriure's a la revista. I en Francesc Mateu li diu això, diu, aquesta, la il·lustració catalana, va a totes les mans, a gent de tota mena de cultura i tota mena de prevencions. Nosaltres, al fer-la, hem d'acceptar el nostre públic, i ho subratlla, el nostre públic, o hem de formar-ne un de nou. És molt interessant, això. Això últim diu Mateu, Això últim no pot ser. Aquesta és la feina del llibre i de la revista, no d'una il·lustració. Doncs, a canvi de fer llegir català, hem de prendre el públic tal com és, perquè despertant l'acostum i l'afició a la lectura, l'altre ja anirà venint. I el públic de la il·lustració catalana és, continua Mateu, diu, entre cometes, massa assustadís i compost en gran part per senyores i noies. I els marits i pares m'atenen l'ull a sobre. I jo he de procurar salvar les dificultats per tirar avant l'empresa. Un altre dia espero que de la il·lustració em vindrà alguna altra cosa. La seva intenció, diu, per tranquil·litzar i convèncer l'escriptora, és acabar creant, si tot marxa d'aquí un parell d'anys, una verdadera casa editorial catalana, que és el que més desitjo, i llavors podrem fer moltes coses i embastir tota mena de publicacions. En qualsevol cas, la mirada i, per tant, la literatura de Víctor Català no té lloc a la il·lustració, no té cap lloc a la il·lustració catalana. Per què? Perquè el propòsit de Víctor Català sí que és contribuir a la formació d'un públic nou i modern per a la literatura catalana contemporània. O sigui, no està disposada a escriure per un públic ja creat i per anar reproduint, diguem-ne, prejudicis i valors, sinó que ella sí que creu en l'existència d'aquest públic. D'acord amb la normalitat cultural, l'europeïtzació i la modernització que reclama el modernisme i en la qual l'escriptora certament s'inscriu. I el seu lector ideal, lector o lectora, ha de ser capaç de respectar el punt de vista de l'autor i d'explorar la cosmovisió que aquest li proposa a través d'una obra que des del primer moment, tal com en perspicàcia és capaç de veure i elaborar Lluís Via en la ressenya que dedica als quatre monòlegs a Joventut, s'estructura d'acord amb una idea de totalitat a la qual Víctor Català romandrà fidel fins al final de la seva trajectòria literària. Per tant, què està fent? Ella
És una dona de 30 i pocs anys i sap perfectament què està fent i està construint una obra total, d'acord també amb les idees pròpies del modernisme. Aquesta idea de totalitat respon als títols de les obres de Víctor Català, relacionats, excepte Solitud, que és la gran síntesi de tot plegat, amb la forma de construcció i amb la idea de fragmentació a través de la qual s'ofereixen cadascuna de les peces. L'obra de Víctor Català és fragmentària absolutament, és un mosaic que l'estem muntant nosaltres en aquests moments. I ja ha començat a ser muntat abans, però sempre ella té el convenciment que el lector, els lectors i les lectores l'aniran construint. És una idea, jo crec, absolutament moderna. Fixeu-vos amb els títols de les obres. Llibre nou, llibre blanc, drames rurals, monòlegs, ombrívoles, caires vius, mosaic, un film, encunys, policromi, contrallums, novel·leta, contraclaror i l'única obra que va escriure, que va publicar en castellà, Retablo. Posades l'una al costat de l'altra, en una obra total, estructurada i ben travada, configuren un joc de miralls que ofereix una imatge punyent, sintètica, atemporal i pluridimensional de la situació i el sentit de l'individu en el món. Arribar a aquest coneixement és el motor de la curiositat de l'artista, la força que l'empenya a explorar els abismes de l'ànima humana, el gran misteri de la vida, per més minúscula que aquesta vida sigui en relació amb la insondable i misteriosa immensitat de l'univers. Però les prevencions dels crítics davant la literatura de Víctor Català apareixen també des del primer moment i queden perfectament resumides en la ressenya que poc després de l'aparició de Drames Rurals, Joan Maragall li va dedicar a la seva tribuna del Diario de Barcelona i que va titular Un libro fuerte e incompleto, en relació amb els drames rurals. El poeta hi retreu el desconegut autor novell, Maragall encara no sabia que Víctor Català era Caterina Albert, allò que constitueix l'eix del sòlid i ambiciós projecte literari que explica el conjunt de la seva obra, el punt de vista. Li retreu això, que Víctor Català no es cansa d'exposar en els pròlegs de tots els seus llibres. Per exemple, a Ombrívoles, que és un recull de narracions publicat l'any 1904, i escriu en el pròleg que el cor humà és com una casa als quatre vents. Per tres hi dona ara el sol, ara l'ombra, però el quart està reservat a l'ombra exclusivament. Els que guaiten pels primers veuen quadros alegradors, sadolls de vida, no tenen taques fortes, perquè fins les notes fosques hi són assolellades i calentes de les plenes resplendors. Més, qui se'n va guaitar pel darrer costat topa amb visions ombrívoles, d'ombra freda, verge de passats arruantaments. I ella opta per aquesta mirada, per aquest punt de vista, per aquest cantó fosc de la vida. Per tant, és un gest d'artista el que ella fa. Ella sap perfectament que la vida és molt complexa i que hi ha moments d'ombra i moments de claror, però l'artista decideix si el que vol representar és aquests moments d'ombra i de claror o només els d'ombra, i ella tria. Es tracta d'una perspectiva deliberadament esbiaixada que ha de permetre a la veu narradora accedir al moll de l'os de la condició humana, a la bestialitat dels instints més primaris,
el cantó més obscur del jo, despersonalitzat, tant com a la grandesa, propera a allò que hom entén per divinitat, de determinades accions, gestos, pensaments, sacrificis i sofriments de l'individu. És a través d'aquest punt de vista, amb l'ús del clar obscur, de les línies gruixudes, de la deformació de la imatge estereotipada, del distanciament que li permet l'ombra freda, com Víctor Català aconsegueix d'extreure, només per un instant, de la multitud, amorfa i acèfala, una individualitat. Una individualitat que parla, una individualitat que s'expressa, una individualitat que sofreix. L'única grandesa que pot aspirar, i aquest és un dels principals temes de la literatura europea finissecular, la bestieta del senyor. Recordem aquell grill de Solitud, que la Mila se'l mira i diu: és pecat matar un grill. De fet, és la identificació amb la persona humana. Clar, aquesta visió del món i de la persona a vegades no és gaire agradable, ens agrada més pensar que ho podem fer tot, però la realitat des del seu punt de vista és la bestieta del senyor. Víctor Català fa servir aquesta expressió, bestieta del senyor, d'aparença innocent i tan lacerant, al final d'un dels seus articles més concloents i segurament menys citats, que és La solitud. Publicat a la revista empordanesa L'avi Monner el 23 de juliol de l'any 1928, que és una revista molt poc coneguda, una revista local, i és interessant veure com Víctor Català, també des d'aquesta perspectiva, se situa en els marges. És un personatge que se situa en els marges, no en el centre de la vida cultural catalana i concretament barcelonina. La seva concepció de la vida i de la literatura afecta tots els sers vius, persones, plantes i animals. Per tant, a l'obra de Víctor Català hi trobarem fantasmes dolorosos, és una expressió seva, però aquests fantasmes dolorosos poden ser tant persones, i dintre de les persones, homes i dones, criatures, vells, etc., tot, però també animals i fins i tot plantes. Amb la qual cosa construeix un món literari simbòlic, a partir del moment que les plantes també tenen aquest, o fins i tot els minerals. És realment impressionant. Ningú ni res no se n'escapa. Són tan bestieta del senyor, el protagonista d'Ammet de les Conques, la Mila, en Maties, l'ànima i el pastor de Solitud, la Nela de la infanticida, el gos de la fi dels tres, la Pauleta de la moreta d'en Piu, com la mateixa escriptora que s'amaga rere la màscara de Víctor Català, o el crític que s'esgarrifa davant de la contemplació de les misèries humanes i reacciona en contra d'una literatura que titlla d'immoral. Perquè l'obra de Víctor Català, que cal entendre com un tot, del qual no es pot separar tampoc l'obra plàstica, però un tot fragmentari i inacabat, converteix cada lector en una peça més del mosaic que aquesta obra construeix i que, talment un mirall trencat o deformat, distorsionador de qualsevol imatge preestablerta del lloc de l'individu en el món, és susceptible de provocar reaccions molt diverses, segons la circumstància personal, especial o temporal de cada lector o lectora. Ni tan sols Víctor Català no queda al marge de la força d'aquest potent engranatge. Caterina Albert ho va saber des del primer moment, amb la reacció dels olotins. D'aquí la construcció d'una màscara que pretesament l'havia de protegir de si mateixa, de la identitat monstruosa que adquireix automàticament l'artista.
l'escriptor modern, davant del públic per al qual escriu, pinta, esculpeix o compon música amb la intenció de sacsejar-lo, de tocar-lo, de provocar-li un xoc emotiu i, en darrer terme, regenerar-lo, alguns diuen consolar-lo, de la prosa, del materialisme, de l'existència humana. Per això, la màscara Víctor Català no la salva, no només perquè sigui una dona escriptora, no només per això, i perquè algú ben aviat desvetlli la veritable identitat que hi ha al darrere del nom masculí, cosa que a ella la incomoda extraordinàriament, sinó perquè la identitat monstruosa és la veritable identitat de l'artista del segle XX. I si l'artista del segle XX és una dona, és igualment i doblement una identitat monstruosa. Però per això hauríem de mirar de no confondre'ns a l'hora d'analitzar el sentit del pseudònim i, eventualment, eliminar-lo com una forma de reivindicar la identitat femenina de l'escriptora Caterina Albert. Jo reivindico el pseudònim, perquè des del punt de vista de la contextualització històrica, la dicotomia Víctor Català-Caterina Albert ens permet situar no només les tensions que ha de suportar una dona escriptora davant de la societat per la qual escriu. Caterina Albert no hauria tingut cap problema a escriure ni a publicar si ho hagués fet com Dolors Monserdà de Macià, i no em canso de repetir-ho, sinó les tensions de l'artista modern, sigui qui sigui, davant de la societat que el crea i que no és capaç de reconèixer-li ni el sentit ni la funció. Per això, també em sembla anecdòtica i en el fons circumstancial la negativa de l'escriptora, tantes vegades esgrimida quan es parla del tema del pseudònim de Víctor Català, a recollir un altre premi obtingut als Jocs Florals, aquesta vegada els de Barcelona, de 1903, on diu allò tan conegut que a una dona li cal caràcter exprés i que jo no tinc per exposar-se i a rebre les mirades de la gent. I per lo que a mi diu, estic certa que el primer pas m'agafaria un treball. Per altra part, diu, desitjo també seguir usant lo pseudònim, encara que aquest no m'amagui ja tant en absolut com jo desitjava. Ja sé que la flaquesa d'escriure no és cap pecat i per això no em faria res que les persones de formalitat i enteniment me la coneguessin. Però la gran multitud ineducada i grollera, a la dona que escriu, la despulla de seguida de la qualitat de dona de sa casa, que a mi m'agrada tant, aquí està jugant amb l'altra màscara, i la converteix en una mena de Galí Marsot o d'Amazona, en una mena de ser estrany que tira contra la corrent i el sentit comú. I, francament, com trobo no val la pena de sotmetre's al judici d'aquesta multitud plena d'estúpids prejudicis, desitjo conservar l'anònim per lliurar-me d'ella. Aquest text, extret d'una carta a Mateu, altra vegada, del 22 d'abril de 1903, interessa per la plasticitat de la descripció dels trets monstruosos de la dona escriptora, però encara més perquè aquests mateixos trets, l'any 1928, en ple reconeixement públic de la seva tasca com a escriptora, s'han positivat, han esdevingut substància del procés creatiu i, per tant, part integrant de la naturalesa de l'individu creador. I l'element que sintetitza tots els trets que conformen la identitat monstruosa del creador, de l'artista, és la solitud, el gran tema de la literatura de Víctor Català i títol de la seva gran novel·la. Com escriu en aquell article publicat a l'Avi Moner que abans he esmentat, i ara faré una citació llarga de Víctor Català i començaré a acabar, encara que no és el que tenia previst, però em sembla que aquest article és molt interessant. 1928. Per tant, tot allò que construeix o que crea
la màscara de l'artista com a identitat monstruosa és el que ella defensa, finalment, el 1928, i que, de fet, continua defensant tota la seva vida. Però aquí és molt interessant perquè ho explicita. I diu: la solitud té tantes belleses i atractius com la més saborosa companyia. La companyia és tota suavitats i esplendències, tota vivesa de llum i harmonies. La solitud és més obaga, té els matisats ombrívols de les grans fondalades, l'encís soberg i ple de fortitud de les coses ferèstegues. En les sonoritats clares i plaents, en la companyia, l'esperit s'hi delecta i s'hi ensopeix en dolça somnolència. En el silenci august de la solitud, l'esperit s'hi endinsa, s'hi enfonsa, s'hi precipita, s'hi desploma amb l'ardidesa heroica, àvida de misteri grandiloquent dels exploradors dels avencs, i és tan sols en aquest silenci pregon absolut on queden xuclats i fosos tots els vans sorolls del món extern, que un home sent brunzir el ressò de les veus internes, de les veus meravellosament remotes de la preexistència de l'avió, del germen i de l'entranya de totes les coses, les veus del nostre passat tenebre, pare del nostre present fúlgid i enlluernador, les veus de l'enllà d'enllà de la vida coneguda, i també el batec incert, l'extremitud, el gemec ofegat de la vida no nada, de la vida que va a revelar-se, esberlant dolorosament l'esclofolla materna. És en aquest silenci august de la solitud, en son ombra nocturnal, on nimba el pressentiment, l'auguri sapientíssim, guiatge i ensinistrament de la futura ciència certa, de les veritats esdevenidores. I entre els ordres de veus en la solitud, les del passat, les del pervindre, l'ànima es troba més acompanyada que enmig de la companyia més directa o més nombrosa. I amb tot, l'home modern, acorralat, obsedit pels afalacs i encisaments de la companyia, hi davalla poques vegades a les seves solituds silencioses. I poques vegades les escolta, les veus, que li venen del lluny incert, inconegut, de les bandes de l'origen i de la fe. Rarament li escau l'aventura de sentir-se viure a si mateix en totes les coses i a totes les coses vivint en ell. Deixa, per contra, que els dies fugin per son cap, sobre son cap com voleiades d'ocells de pas, que s'escavin el roquer de l'existència, mateix que corrents sordes les ocurrències del menut viure quotidià, i entre aquell vol ineficaç i aquesta destrucció apagada, entre aquell no guany i aquesta pèrdua, l'esperit sovint renyit amb son destí, estrany a si mateix, exiliat de son centre real i propi, se li morfon i acluca, xorc, improductiu, amortallat en vida. Oh, petit amic, que encara estàs en temps de desfer les marrades, de rescabalar-te dels passos perduts, no et deixis encadenar per la dolça enartadora, i qualque volta, quan et sentis massa afeblit i vacil·lant, massa poruc de ser tu mateix, i de tot el que et volta, fuig dels seus braços rosats i lluminosos i refugia't en l'ombra propícia i sagrada de la teva solitud. Jo et responc que no hi ha bany més plaent i restaurador que ella per a qui no sigui una pura bestieta del Senyor. I per això Víctor Català, i amb això acabo, quan ens parla
de l'art, quan ens parla de l'escriptura, quan ens parla de la condició de l'escriptor, de l'escriptora, reclama la importància d'una cambra pròpia per escriure. I, de fet, ella no només la reclama, de fet, ella ja descriu la seva cambra pròpia en un text meravellós, que és un poema en prosa, que es titula Ma cambra blanca. Ma cambra blanca, que es publica l'any 1905 a la Il·lustració Catalana de Francesc Mateu, i on Víctor Català, de fet, expressa a través de prosa poètica la cambra pròpia, el lloc on ella escriu. Blanc, tot blanc, amb solitud i amb silenci. Des d'aquesta cambra veu una oca al seu jardí, que és l'oca blanca. La imatge amb la qual l'artista modernista, l'escriptora, no l'escriptor, aquí sí, l'escriptora, s'identifica. No un signe, una oca blanca que fa uns ous sola i en silenci, després d'haver-se mullat i disfrutat en el brollador del jardí, tota sola. Aquesta és la imatge de l'artista, aquesta és la imatge de la condició de l'artista. Si una dona és una artista, ha d'assumir també aquesta condició. I això és el que ens demana encara ara, Víctor Català, si no volem ser una pura bestieta del Senyor. Moltes gràcies. Ho he tallat ràpid, perquè... perquè era molt... moltes gràcies, quina conferència tan fantàstica. Com hem pogut copsar la personalitat complexa d'aquesta dona, d'aquesta escriptora, Caterina Albert, que sota el pseudònim de Víctor Català va trobar una manera de poder-se afirmar. És a dir, jo anava apuntant adjectius que podrien caracteritzar-la, és a dir, valentia, independència, autonomia, insistència, sistematicitat, coherència, convençuda i convincent, lliure, conseqüent. Una persona singular, una persona que no complia els patrons de l'època, d'allò que es desitjava per les dones i que, per tant, va buscar les seves estratègies per poder viure, per poder-se moure, de manera que ella pogués sentir-se tranquil·la, pogués sentir-se còmoda. Encara avui ens passa. Qualsevol singularitat, qualsevol persona, si és una dona i és singular i no compleix els patrons que s'espera que es compleix, cada cop menys, però encara que subsisteix, rep un qualificatiu que aquest mateix patró aplicat a un home tindria un altre adjectiu. Per exemple, la contraposició entre dona conflictiva i home de caràcter encara avui juguen un paper fonamental. És a dir, els mateixos patrons, però qualificats de manera diferent. Jo trobo que l'exemple de Caterina Albert, que va ser una dona lliure i, per tant, va buscar la seva llibertat a costa de no sabem si sacrificis. La qüestió és que va construir el món en què volia viure per poder ser lliure. I a mi em sembla que aquesta conferència Mita, a través d'aquesta conferència ens has pogut fer entendre la personalitat complexa, polièdrica i important d'una figura de la literatura catalana que tots admirem, com és Caterina Albert, que signava com a Víctor Català. Si us sembla, doncs, agraint novament a la Mita aquesta contribució tan fantàstica, aleshores passaríem
Esperarem un moment perquè farem ara, començarem la part lúdica, la part més lúdica, menys acadèmica, de l'acte d'avui. Amb aquest pont que música i paraula de Caterina Albert ens il·lustrarà sobre també la seva obra i la condició de dona. I si us sembla, després hem hagut de fer el concert aquí dins perquè feia una mica de fred i l'arpista necessitava unes condicions determinades per poder tocar, si no ho hauríem fet al pati. Però ara farem una pausa molt breu perquè s'instal·lin i després d'aquest concert, d'aquesta escenificació, aquesta recitació amb música, aleshores el que farem serà baixar al claustre on ens trobarem amb les persones de diàlegs de dona i començarem la segona part de l'acte. Comencem aquesta segona part de la celebració del Dia de les Dones amb l'acte lúdic que comportarà un concert i, a més després, una dansa i un refrigeri que compartirem i podrem parlar tant com vulguem entre nosaltres. Però per nosaltres és molt rellevant que avui sigui aquí per segona vegada l'Associació Diàlegs de Dona. Sigueu totes benvingudes, els membres, les membres de l'Associació Diàlegs de Dones. L'Institut viu amb entusiasme aquesta relació per segona vegada, perquè som dues entitats veïnes del Raval i perquè, a més, ens intercanviem a través de la multiculturalitat els punts de vista i, a més, traspassem el que són figures capdals per la literatura i la cultura catalanes a persones que també s'han inserit de gust en aquest territori. Per tant, benvingudes i passo la paraula a Mercè Amor, que parlarà en nom de l'Associació Diàlegs de Dona i és cofundadora d'aquesta associació. No pot assistir aquest any Fàtima Ahmad perquè tenia altres compromisos i l'any passat vam tenir entre nosaltres Mercè Amor. Per tant, Mercè, endavant. Bon dia a tots i totes. Buenos días. Benvingudes, dones de Diàlegs de Dona, bienvenides a este acto. En primer lugar, donar les gràcies a l'IECE per haver organitzat amb tant d'entusiasme i tant d'amor, perquè és així, un acte que segur, segur que ens complaurà a tots i a totes. A mi m'agradaria, com a cofundadora de Diàlegs de Dona, fer avui un petit homenatge a un perfil de dones que moltes vegades queden invisibilitzades i que no veiem. Per això agraïm a l'IECE que precisament un dia com avui tan important les faci visibles. Mireu, en aquesta sala, evidentment hi ha homes i dones, pertanyem a mons diferents, cultures diferents, referents diferents i entenem el feminisme de diferent manera. A mi m'agradaria, com a Diàlegs de Dona i també a nivell personal, aprofitar aquest dia tan important i aquest acte per fer un homenatge a totes aquelles dones que van arribant al nostre país, que venen de països molt diferents i allunyats, que venen de cultures molt diferents i que porten una lluita constant i permanent per la supervivència. Tenen una vida que no és gens fàcil. I això ho constatem tant la Fàtima Ahmed com jo, fundadores, des de fa 22 anys treballant al barri del Raval amb dones migrades. Amb el vostre permís, us diré una cosa. Moltes d'aquestes dones tenen fills i filles que ja parlen català. I els que són petits i petites parlaran el català. Però elles, tot i l'esforç, no entenen encara la llengua del nostre estimat país. Per tant, unes paraules en castellà perquè ens interessa molt que aquestes dones entenguin el que volem dir d'elles, aquest homenatge.
Estas palabras van dirigidas a todas vosotras, mujeres de Bangladesh, de Pakistán, de la India, de Marruecos, de Siria y de otros países. Estoy diciendo a nuestros compañeros y compañeras de sala que es un homenaje a vosotras este 8 de marzo. Un homenaje a las mujeres valientes, a las mujeres luchadoras que sois vosotras, que os dejáis a vuestro país, que dejáis a vuestras familias, que venís a un mundo nuevo, a un país nuevo, a una sociedad nueva y no sabéis nunca cuándo podéis volver a vuestro país a abrazar a los vuestros. Sabemos que muchas de vosotras tenéis y tendréis hijos aquí, en Cataluña, que queremos que sea también vuestra tierra. Y que muchas veces no sabéis si a los 3, a los 4, a los 5 años, incluso más, podéis presentar a vuestros hijos, a vuestros padres, a vuestras madres y a vuestras familias en Bangladesh, en Pakistán, en la India, etc. Vuestra vida no es fácil. Sois muy luchadoras y lo digo convencidísima. Si tenéis trabajo, son trabajos muy precarios, trabajos mal pagados, trabajos que cuestan mucho. A veces sois muy invisibles. A veces nosotros, nosotras, no os recibimos como os tendríamos que recibir. Vosotras, lo que este día es un homenaje a vuestro esfuerzo y a vuestra lucha. ¿Qué día mejor para recordar a las mujeres invisibles que el día 8 de marzo, Día Internacional de la Mujer? De verdad, os felicitamos. A veces lloráis, a veces protestáis, pero seguís luchando por vuestros hijos. Y yo os digo, mujeres, seguir luchando por vuestros hijos, como todas hemos hecho, pero pensar también un poco en vosotras y luchar por vosotras, porque os lo merecéis. Y para que vuestras hijas reciban el respeto que a veces vosotras no habéis recibido, que reciban la educación que vosotras a veces no habéis recibido y que tengan trabajos dignos como vosotras buscáis y en general no encontráis. Por vosotras, mujeres, que hacéis rica esta ciudad con vuestra cultura, yo pido a todo el auditorio un fuerte aplauso para las mujeres migradas que viven en nuestra ciudad y en el nuestro país. Gracias, donas del món. Moltes gràcies. I ara la Mita Casacuberta explicarà molt, molt, molt succintament, amb dues frases, què representa Víctor Català en la cultura catalana i en el Dia de la Dona. Ho farà en castellà perquè la intèrpret pugui interpretar-ho després a tres llengües, l'urdu, l'hindi i el bagla. D'acord? I així tots quedarem assabentats de tot. Endavant, Mita. Molt bé, moltes gràcies. Víctor Català és el pseudónimo d'una mujer que se llama Catarina Albert i Paradís i és una de les principals escritores en català i, per tant, en la cultura catalana és d'una gran importància. এখন আমি শুধু তিনটা ল্যাঙ্গুয়েজে বলবো। ও যেটা বলছে যে ভিক্টর আজকে নারী দিবসের, বিশ্ব নারী দিবস সবাই জানেন তো, আজকের জন্য হচ্ছে ভিক্টর কাতালানা, ও হচ্ছে অনেক বড় একটা রাইটার, প্রথম যে লেখিকা আজকের দিন নিয়ে একটা বই লিখছিল, সেই বইটা পাবলিশড হয়েছিল, এইটার সম্মানে আজকে আমাদের এই প্রোগ্রাম। मैं उर्दू और हिंदी में एक ही साथ बता दे रही हूँ, जो विक्टर कतलाना है, जो पहली जो लेखिका जो लेडीज़ है, एक मर्द का नाम पे एक बुक लिखा था, वो आज दिनों में वो पब्लिश हुआ था, तो इस बारे में आज हम बताएंगे। और उन्होंने इंस्टीट्यूट स्टूडियो कतलान का तरफ से हमको स्वागतम जनाया, और हमारा इंटर कल्चरल का बावजूद हमने जो कल्चर का साथ एंटी कर सकते, इसलिए हमको स्वागतम जनाया उन्होंने। ओके, थैंक यू, आप एक्ट देखना, ठीक है, थैंक यू। Desde el punto de vista de la mujer, Víctor Català hace 100 años
dio voz a las mujeres que en nuestro país, en Cataluña, también sufrían y también sufrían abusos de poder, problemas de género, violencia, etc. Son las mujeres invisibilizadas de finales de siglo XIX y principios del XX las protagonistas de la obra de Víctor Catalá. Víctor Catalán jo e hocche ge oi mohila hocche o amra jemon safar kori o onek safar korche violence er shikar hoyse tar pore hocche ge bad trick je gula egula shikar hoyse ja eitar phole oi ei book ta lekhchilo 100 bochorer moto hoy to ei book boi ta niye koyekta kotha ajke ora bolbe amaderke jo Víctor Catalán jo hena o hamara ham jastera jo violence ka shikar hote o jo mart ka jo bad trick ka shikar hote उसका शिकार वो भी हुआ था उसका बजाय उन्होंने वो बुक्स लिखा था थैंक यू बे doncs moltes gràcies per aquesta interpretació. Moltes gràcies per aquesta introducció a Víctor Catalá en poques paraules i passem ara a l'esdeveniment musical. Avui tenim el gust de comptar amb dues persones, Anna Casas i Carme Ubach, que tenen aquest espectacle, per dir-ho en sentit literal del terme, de música i paraula, que era el primer títol, el primer leitmotiv que vam pensar per al Dia de les Dones d'enguany i que a poc la música i la paraula va desembocar a Víctor Catalá, per centrar-ho d'alguna manera. Va ser una casualitat de conèixer l'Anna Casas, justament historiadora de l'Escala i que justament organitza passejos literaris a l'Escala sobre Víctor Catalá. I va ser precisament aquest estiu que en una d'aquestes rutes literàries vaig tenir l'oportunitat de conèixer-la i em va agradar molt com explicava les coses. I parlant, va dir que juntament amb Carme Ubach escenificaven fragments, recitava fragments de Víctor Catalá amb música. Una música que també és singular, perquè és la música de Narcisa Freixas, que va néixer 10 anys abans que Víctor Catalá, que es coneixien, que era de Sabadell, com també ho és la Carme Ubach, que era compositora i a més també era pedagoga, i que aleshores es van trobar per primer cop Anna Casas i Carme Ubach als 150 anys de la mort de Narcisa Freixas, al 150 aniversari de la mort de Narcisa Freixas i el 160 de Víctor Catalá. Això va donar peu que els proposéssim de venir a l'Institut d'Estudis Catalans a fer aquesta representació. Per tant, amb vosaltres, Anna Casas i Carme Ubach. Endavant. Bé, la primera poesia que us presentarem se'n diu Insubmissió. És una poesia que apel·la a la llibertat de pensament. No vull que em segresteu el pensament dintre de fets o fórmules pactades. Vull com les aus, les ales lliberades per volar en tot moment. Ara dreta, ara esquerra per l'espai, ple d'infinites rutes invisibles. No vull destorns forans, límits noibles que a bestreta m'imposin un camí. Vull ésser plenament mestre de mi i no un esclau de forces alienes
en tant que humanes, míseres, fallibles. Vull les facultats plenes, servar de mon privat discerniment. I en mi, respectar furs que en els altres respecto sense protesta. Enorreada o xalista, amb jors plàcids o durs, vaig rebre de Déu la meva vida i sols en ell li vull donar. Sols d'ell vull estar a l'almenar i sols d'ell rebre lleis i pautes i mides, sense mesuracions que la pau violin i que mentre ells volin a mi vulguin privar-me de volar. Qui per son diví entoix me va crear, alhora performava mon destí. I així, del qui, per mi és tot jo i jo tot d'ell. Sols vull sofrir el rigorós cinyell, sols vull estar al franc servir. Del jorn de ma naixença fins al jorn de morir. Insípid. Insípid parla d'obrir el cor de bat a bat, però per descobrir els misteris del món, però sense cap necessitat d'escoltar l'home, d'escoltar la humanitat. Tot canta obruns en l'humón, sa cançó misteriosa. Tot és un concert immens per qui té l'ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo mostra. Les mostres no valen gens, la cançó és la que és hermosa. Sons que canta dins dels cors. I no se sent la part de fora. Qui la vulga oir ben bé, no cal pas que escolti a l'home, que d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit los cants sobre l'ample volta, sols així sabran com són les cançons misterioses. Cançó. Aquesta és una cançó que defensa i parla la seducció entre una dona de 40 anys i un noi de 19. La duquesa s'empentina amb una pinteta d'or. Té els cabells fins com la seda, oliu olor, la cara com pom de flors. La duquesa es fa les cues, los cabells de dos en dos. No els atrenen ses manetes, sinó les d'un vell minyó. 40 anys compleix la dama. 40 anys per la tardor. Lo que ho fet que l'empentina no n'han fet encara 19. La duquesa se'l contempla a dins d'un espill rodó. Contemplant-se la duquesa, veu que és vell com la polor. Té els ulls negres com les mores, la cara com blanc mató i per llavis cireretes plenes d'una gran dolçor. La dama i a Minerota, el mateix que un infantó, com li plauen les cireres i les mores i el mató. L'ocofer de la duquesa és donzell molt vergonyós. Mentre està clenxant la dama, sent ventir-la un tremolor.
La cambrera dona agulles, mig rient de trascantó. La duquesa li comanda que li cerqui el mocador, mocador que és fet de randa de lençó. 4 mesos que el va perdre, ningú sap dar-ne raó. Així que surt la minyona, plega de trenar el minyó. No plegueu per les agulles, que anirem d'ambos les jo. A cada agulla que allarga, ella gira el caparró. A cada cabell que entrena, l'ocofer perd la color. Les dues mans li rellisquen del cim del cap fins al coll. Com les cames li flaquegen, s'arrepenja el coll ben fort. La dama, tot estranyada, gira enrere el caparró. I un penjoll de cireretes ja li cau enmig del front. La dama fa somrienta. Donzell, què has estat això? Ai, senyora, mi senyora, un gran cobriment de cor. La porta s'era entreoberta, va ajustant-se poc a poc. La cambrera se n'entorna, oli olor i cerca l'altre, mocador. Policromi és una poesia que parla de fugir de tota convenció apel·lant a la llibertat creadora. Anàrquiques reveses de fons i de mesura, fruits naturals del viure proteic i vividor. No s'ha forjat eixes notes segons literatura que eixiren, que em volgueren del motlle de mon cor. No hi cerquis prim mirades fineses acadèmiques, no hi cerquis ardideses sublims de pensament. Cerca i tan sols reflexes de sensacions endèmiques que en altre dia foren mon goig i mon turment. Loca Blanca. Loca Blanca és un poema metafòric que està carregat de sensualitat i d'erotisme i que ofereix una reflexió sobre la creació i l'art de crear. Loca Blanca. Jo tinc una oca blanca en mon jardí, una oca blanca com un cigne que sempre va d'ací d'allí, majestuosa, grava i digna. Sens mirar enlloc,
i amb aire estrany allarga el coll lluny de la terra i encerta d'esma el viarany que l'acompanya on l'aigua xerra. L'obreu estany sembla un mirall on l'aigua raja escumeixanta com una troca de cristall que riu i riu, que canta i canta. Són miroteig meravellós, allò que blanca hipnotitza. La tenta el goig voluptuós, la sedueix, la fanatitza. I allarga el coll cap a l'estany, on l'aigua riu amb rialla franca i es precipita dintre el vall, com enartada a l'oca blanca. Sota el canó del brollador es retorceix fantasiosa, mirall en l'aigua sa blancor, la becarreja neguitosa. Retors lo coll com blanc serpent, sota la fulla i flor de lliri, lo submergeix a l'abatet, s'esdebatega en ple deliri. I amb joc de perles i brillants, l'aigua la cobra i l'enmantella, i juga amb folls com dos aimants, l'oca de neu i l'aigua vella. Després, rendida de jugar, surt l'oca blanca igual que un cigne i torna a anar d'ací i d'allà, majestuosa, grava i digna. No té company ni n'ha tingut, viu sens parella i sola, sola, en la florida quietud, plena de llum i corretjola. Quan ve la nit, son estrany crit creua vibrant per l'ombra bruna i es veu vagar com blanc esperit sota el raig pàl·lid de la lluna. I com misteri atzarador, cada jorn trobo amb l'herba humida. Som fruit d'amor sense l'amor. Som fruit de vida sense vida. En quina nosa s'ha format l'esperit ou ple de misteri? Quina imant és que l'ha engendrat? A l'oca blanca sense ser-hi. Tal volta l'aigua de l'estany amb l'oca juga i l'enmantella és la que fa el miracle estrany, la portentosa meravella. Jo tinc una oca blanca en mon jardí, una oca blanca com un cigne que sempre va d'ací d'allí, misteriosa, grava i digna. Professió de fe. Parla de l'ambició i de la importància de ser un mateix. Sé que ets ambiciós, no sé de quina cosa, no sé si de fortuna, poder o enteniment. A voltes ta mirada quelcom misteriosa sembla que al fons cova un anhel fervent. De què és aquest anhel? No puc endevinar-ho. Davant plaers i riqueses no et veig, m'ha perdut. Si el món vol enlairar-te, no et veig. Jo refusar-ho i et veig gaudir a soles de la quietud. Quina és aquesta incògnita que en ton esperit s'aferra? Quines magnificències somia t'ambició? Què és el que voldries ésser sobre la terra?
voldria ser jo. Per acabar, la Cambra Blanca, que és el resum de la vida d'una dona, Caterina Albert Víctor Català, que malgrat els anys sempre ha mantingut intacte i resplendent el seu cor. És molt bonic. Humil cambra blanca de ma joventut, nier de quimeres, recés de quietud, on l'ànima closa s'anà desplegant, on l'infant un dia esdevingué gran. On de l'edat plena se'n trobia el cansell i d'on sense adonar-me'n vaig trobar-me vell. Humil cambra blanca de ma joventut, avui hi ha sagrari d'una senectut, que dins tot s'hi candi per sort acervat, resplendent, intacte, un net cor d'albat. Aquí. Gràcies. Gràcies.